al Festival de Cinema Anarquista a Barcelona i molt contentes de que se celebri a la Cinètica, que és aquest nou espai alliberat al barri de Sant Andreu i que feia sis anys que estava abandonat i que estem tenint molt èxit, no? Sí, no, la veritat és que està venint molta gent. Amb el tema de l'espai, l'any passat el van fer a la Casa de la Muntanya i enguany en un principi anem a fer-ho allà també. Agrair-los a la gent de Casa de la Muntanya el suport, però clar, van ocupar aquest espai i com era una cosa que volíem des del principi que vam començar poder fer el festival realment en un cinema i la veritat és que aquest espai dona molt de joc. L'assistència està sent molt bona, com deia ella, sobretot més cap al vespre i això, està venint molta gent, tota la gent està molt contenta. Això, al barri de Sant Andreu, a la Rambla Fabra i Puig, número 34. Que eren els cinemes Laurens i ara pues, això es diu la Cinètica. Sobretot el Festival de Cinema Anarquista hi ha sobretot documentals, encara que sempre intentem ficar alguna cosa de ficció perquè també ens sembla interessant, però bàsicament són documentals i des a partir d'ahir tractem diverses temàtiques. Per exemple, el feminisme, jo crec que és una temàtica que ha estat tots els anys present, així com temes d'ecologisme o antiespecisme i tal. Normalment sempre hi ha algun documental sobre punk, enguany n'hi ha menys, n'hi ha un sobre el punk a Cuba. Em passava documentals o curts o productes audiovisuals que siguin dels darrers anys, no? Però també a vegades pues, tirem d'arxiu, pues, no? De dir, pues, ens ve de gust veure algú que trobem molt més clàssic, no? I que també dona joc, no? Sobretot, no sempre ho aconseguim, però una cosa que tenim clara amb el tema del Festival de Cinema és intentar que les pel·lícules que es passin que no s'hagin vist molt. No, perquè hi ha moltes pel·lícules que es passen molt sovint en cinefòrums i tal, però hi ha altres com a que no s'acaben de passar. I bé, per una banda, ens agrada sobretot o perquè siguen estrenes o perquè pel fet que siguen no han passat una mica desapercebudes o són de països que de vegades no arriben aquí. Però veiem que doncs, el tema del cinema, si ve de... ocasionalment es passen pel·lícules a certs centres socials i tal, no és una cosa com a que se li hagi donat aquest espai que sigui propi només del cinema. I ens semblava interessant per això, perquè veiem que també és una eina que pot arribar més enllà igual de les persones que estem acostumades a aquest tipus de discurs. Per acceptar una de les propostes dels documentals que decidim en assemblea és que o bé sigui feta per anarquistes, o bé sigui de temàtica o que tingui continguts anarquistes, o que s'ha fet anàrquicament, no? Que estigui realitzat anàrquicament. No? Com que trenqui les estructures narratives o les formes clàssiques de realitzar un audiovisual, no? Per lo que estem luchando, no? I de difondre al màxim, pues això, certs valors que nosaltres creiem que són necessaris, no? Viva el cine, viva la anarquia, ¿no?